10 minuts pensant en veu alta. Avui és el segon dia que fem aquest vídeo. Anem a parlar un poc de la constància. Us vaig a contar, bueno, per a mi realment el que és i com la porte, què m'ajuda i què no. I bueno, també podeu comprovar que vaig en el mateix monyo d'ahir, un desastre, la veritat, però he de confessar que no em sol rentar molt el monyo. O sigui, puc estar 6 dies sense rentar-me el monyo i me la pela. És algo que no m'importa gens i per a ser dona és estrany perquè quasi totes les meves amigues i dones que conec com que les importa moltíssim el monyo. Un bon producte que siga car, no sé què, anar a la peluqueria, i a mi me la sua moltíssim. O sigui, jo mal se me faig un topo i no me passi ni un peine, però bueno, llevant això tornem al tema de la constància. Jo no sé si ho sabeu, però des de 7 anys he estat estudiant tant el conservatori de dansa com el conservatori de música i per a mi ahí va començar la constància en la meva vida. Bueno, no sé si sabeu què és l'elemental, però l'elemental al final és com una mini carrereta, per dir-ho així, en la que comences a aprendre tot el tema de música. En el meu cas vaig escollir el piano, tot i que el meu somni havia sigut sempre la flauta travessera. I vaig començar a anar a classes. Se'm donava fatal, o sigui, tocar el piano en si me molava, però tota la part teòrica se'm donava fatal. Tot el que era música, notes, no sé què. Sí que és veritat que en el temps vaig aprendre prou, però encara així no me molava estudiar. Llavors jo anava als exàmens i em solien eixir prou mal perquè no havia estudiat gens. Tipo, el dia d'abans o potser aquest mateix dia dia, ostres, que tinc examen. I le pegava una ullada, traia un 5 o un 6 i prou. Però tampoc m'importava molt perquè sabia que aquestes notes tampoc anaven a reflexar res. És com, per a que vos feu una idea, és com el títol, no? O sigui, no sé si us passa, també segons l'edat que tingueu, però a mi en la uni me passa que al final, a no ser que traga un 10, és a dir, a no ser que traga matrícula, no importa la nota, perquè és o aproves i tens el títol, o suspens i no tens el títol. I l'únic que te pot servir és tindre un 10, tindre matrícula per a no pagar el següent curs i sa assignatura, no? Com no vaig arribar al 10 perquè algun fallo vaig a tindre sí o sí, pues jo dic, pues entonces no vaig a estudiar pel 10 perquè és que no el vaig a traure i no vaig a estudiar pel 9 perquè me vaig a agobiar quan tinc milers d'assignatures. Preferisc estudiar pel 6 i anar més en calma. Abans no era així, he de dir que abans de que a mi m'operaren del tumor cerebral, bueno, si sabeu la meva història bien i si no, me van operar, però aquest és el resum. Abans jo sí que era de sempre 10, sempre volia anar a per el 10 i la veritat que m'abarrotava, m'agobiava, em feia sentir molt inferior. El treure a lo millor un 9,8, un 9,5, me sentia inútil i de fet si per exemple traia un 7 era com quina merda és esta, o sigui, era molt heavy lo exigent que jo era. I no és que ara no ho siga, és que he après fins quin punt aquesta exigència em serveix i fins quin punt no. Perquè és el que dic, a mi a lo millor abans em servia, sobretot en batxillerat, no? El treure un 9 o el treure un 10 sí que te pot servir més pel fet de que te fan la mitja després en lo de el tema de la pau. Però és que en el meu cas, que ni siquiera anava a fer selectiu, em donava igual. Entonces, pues eso, en la carrera aquest any me passa un poc igual. Si no és un 10 perquè me van a donar matrícula, pues me la suda treure un 5 que un 8, no? Entonces, bueno, no sé ni per què venia això. Sí, per els estudis de música. Bueno, pues això, que la veritat és que se me donava fatal tot el tema teòric, però ho disfrutava moltíssim i no és que no fora constant, perquè sí que era constant a la part pràctica, però la part teòrica se me feia un avorriment. I jo tinc un problema, mai m'he fet la prova, però m'ha dit molta gent que pensen que tinc TDAH. Jo no tinc ni idea i per tant no vaig a autodiagnosticar-me, no? Però sí que m'ho han dit moltíssim i és que tinc un problema d'atenció heavy i també un problema de massa atenció molt heavy també. És a dir, jo puc o no enterar-me absolutament de res. De fet, me passa molt ara en les pràctiques de cotxe que jo vaig conduint i de sobte me dono compte que no estic sent conscient de la carretera. I dic, hòstia, és que és molt heavy perquè jo ara vaig en el profe i no passa res perquè si algo faig mal, si se me'n va el cap o el que siga, pues ell me frena i au. Però en el moment en què jo vaig a soles, si jo perc aquesta atenció, com collons vaig a reaccionar, no? Entonces, aquesta part sí que me preocupa, que és la de perdre l'atenció, però després tinc la de massa atenció. I és que quan una cosa m'agrada molt, com
el piano moltes vegades, o com és córrer, o com és, jo que sé, una sèrie, treballar, el que siga, m'enfoque moltíssim i puc estar moltes hores enfocada en això i no sé eixir. O sigui, imagina't, jo me pose avui a estudiar i me pose i en el meu cap, en el meu cos, en tot, entra l'estudiar. Puc estar 5-6 hores i tu dient-me, Marta, para, anem a sopar, anem a no sé què, i jo dir-te, no, és que vull seguir. M'obsessione, tinc un problema d'obsessió, o sigui, soc obsessiva compulsiva, és molt heavy, però tant a nivell extremo com a nivell de no res, de no poder atendre ni un pelín. I la veritat que això també ho noto moltíssim en tot el tema de la constància. En el piano pues ho vaig notar. Jo notava que la part teòrica no li feia ni cas i en canvi la part pràctica podia estar tocant el piano hores i hores, però igual cantant, igual ballant, jo tenia unes ganes de ballar brutals. I sí que crec que això també em va portar un poc al fet de la meva anorèxia, o sigui, al final el problema que vaig tindre va ser aquesta obsessió, no?, de vull aprimar, a tope esport, a tope no menjar, a tope no sé què, i al final, pues bueno, pues el ser extremista en les coses té un gran problema mental també, i problema també, pues al final, del teu cos, en el meu cas, o de lo que siga. Però sí que és veritat que pense que la constància està bé, però n'hi ha que saber fins quin punt, no? O sigui, jo crec que està molt bé ser constants. Ara, per exemple, que estic corrents, crec que està superbé ser constant i dir, vale, vaig eixir 3 dies a córrer. Però si de repente arriba una setmana, jo, per exemple, la setmana passada tenia les angines, faringitis, se diu? No sé, amigdalitis, no? Bueno, lo que siga. Jo pille cada 2 mesos les angines. Pues sí, és setmana d'angines, estàs fatal, fa fred, no sé què, no tens temps, a l'hora que vas a eixir fa una xelor que flipes, pues a lo millor no seria d'eixir a córrer. I a mi me passava molt que m'obligava perquè deia, no, és que jo he dit que vaig a córrer 3 dies, he corregut sols 2, avui correc. I ara ja estic aprenent a saber dir no. O sigui, no passa res per no anar a córrer, no estic perdent la constància, simplement avui no és el dia. No és el dia perquè fa fred, perquè plou, perquè imagina't que en tot el que va passar de la Dana, jo no és que tinc que córrer. I és que el dia de la Dana, pues n'hi ha que saber parar, no? O sigui, crec que va ser l'any passat, igual un dia que feia un vent brutal que se m'emportava l'aire i jo, obsessionada en que havia de córrer, vaig anar a córrer, se m'emportava el vent, m'estampava contra les parets. I és aquesta obligació que me fique jo mateixa, aquesta exigència, no? De he dit que vaig a córrer i no sóc capaç de dir que no sóc capaç de dir-me Marta, avui no és el dia i no passa res, ja aniràs demà, i si esta setmana no corres 3 dies i corres 2, no passa res. Pues a mi això m'agobia moltíssim i claro, també crec que és important parlar-ho perquè està molt bé la constància i sempre ens ho diuen molt, n'hi ha que ser constant, sí, però també n'hi ha que saber parar, o sigui, n'hi ha que ser constant perquè realment l'exercici faça falta, o ja siga a l'hora del treball, o ja siga a l'hora de menjar, o a lo que siga, muy bien, n'hi ha que ser constant, sí, ok, perfecte, però n'hi ha que saber en quin moment n'hi ha que parar aquesta constància, en quin moment potser no està servint de res aquesta constància. Jo se ho dic a les persones amb les que treballo, no per ser constant el teu Instagram va anar superbé, potser no estàs fent el correcte, no? I crec que en tot passa un poc el mateix, potser si tu vas a córrer 3 dies a la setmana 30 quilòmetres cada dia, no vas a poder seguir aquesta constància per a tota la vida, perquè són massa quilòmetres. En canvi, si et proposes un dia córrer 10 quilòmetres i els altres 2 córrer 20 minuts a la velocitat que siga i els quilòmetres que siga, doncs potser aquesta constància sí que la pots aconseguir, no? O sigui, com que també n'hi ha que saber medir aquests límits, no? N'hi ha que saber parar, n'hi ha que saber donar-se temps, n'hi ha que saber quan sí i quan no, i aprendre també de les errades, de dir, ostres, avui he eixit i m'ha anat fatal. Jo, per exemple, portava 5 dies i sin a córrer, ahir vaig tornar a eixir i vaig acabar rebentada, vaig acabar en terra, amb dolor en els quàdriceps, sense poder respirar, i vaig dir, esto no pot seguir aixina. I avui, de fet, eixiré, però a un ritme lentet, a tranquil·litzar-me, perquè al final també és la meva teràpia, però sabent que no vull cap objectiu, que no estic intentant fer un marató, simplement és la meva teràpia i ho vull fer, però sense que em provoque res dolent, ni així, perquè al final, fem aquestes coses per a passar-ho bé, no per a sofrir més.
Així que aquest és el missatge meu d'avui, que la constància perfecta, però també n'hi ha que saber posar límits i mos veiem demà. Besito.